Un mar de llàgrimes li va dir que no plorés. Amb un crit li van demanar que baixés la veu i un mut li va dir amb els ulls que, per favor, digués alguna cosa. Què havia de fer ella, si des de petita li havien explicat que seguís l'exemple de qui fa la pregunta? I així va ser com va començar a pensar, amb els ulls humits perquè no volia deixar caure una llàgrima, amb un crit ofegat al pit, sabent que no havia d'alçar la veu, i amb una expressió que era l'auguri de que res bo estava passant. No hi havia cap mut. El mut era ella que es mirava al mirall sense poder-se donar una resposta a la pregunta que sense veu s'havia fet. El mar de llàgrimes era la visió borrosa que hi tenia de si mateixa a causa de l'opacitat que es proporcionava. I el crit, tant de bo que hagués existit per ella, però ara només la veu callada dins el cap que veia dins el mirall, que no podria arribar a sortir mai. Perquè, clar, no es pot demanar un mut que xerri. I va pensar, i tant de bo hagués tingut veu per dir el que pensava. Crema la mà i nota juntament en la fugacitat del moment que els rovells dels dits adopten un to gris. En comptes de preocupar-se per allò terrenal, sent que la consumició s'efectua dins seu. De mica en mica, recull en un cendrer allò que ara sent. Sap que ho llançarà. Voldria llançar-s'hi també ella, però va prometre al cel que no ho faria. Regularment visualitza una escena, sempre la mateixa. Geu una dona sense vida a la vora d'un llorer. Descansa amb ella la cendra que li crema el dit. No reacciona enfront la pèrdua del tacte, perquè van frenar els seus impulsos agrosserats. No va expressament. Silencia tot allò que la du sota l'arbre, igual que ho fa amb la tormenta del demà. S'esforça en viure un present convençuda que és ell qui s'hauria d'esforçar en gaudir-lo. No pensa que en sigui una decepció. Vol creure que ha après que res juga partidari a ella més que a si mateixa. Vol pensar que ha rebut la carta que l'eximeix de sofrir. Vol viure així. L'altra opció ni els seus dits bruts tenen el valor de dibuixar-la. Després d'haver abocat un esgarrit més dèbil que el d'un ocell, el mal que no té cabuda en un escrit, el segon en el que cés i el redundant so de la quietud que la turmenta, en la seva esplendor acústica, acull la seva mà, acull-la i explica-li que tot allò que hi té de dins, el que no pot concebre en paraules perquè mai ningú ha tingut la necessitat de cercar-les, sense sensació igual de corrosió, és culpa seva. Hagués desitjat no posar-n'hi. Ara sap que quan no sàpiga com adreçar-se al mal que sent, podrà llegir allò que ha escrit. Ha creat la seva pròpia pèrdua. Vol no fer-ho més, per no tornar-hi mai. Deixa que totes les veus sonin més greu que la seva en un intent de no escoltar-se més. Per això, quan parl d'ella, parl de mi. El sol ocupa la vidriera de la cambra, la mateixa que s'impregna de l'olor acabat de servir. Imagina un escenari idíl·lic per fugir d'un mal que em treu la vida. Intentant neutralitzar-me, se'n repeteix el test que la morta sóc jo i el sol que voldria m'acariciés la pell ha col·lidit dins meu. Tot seguit hi ha un camp sec, un oceà buit, una ciutat deshabitada i un món sense petjades. De veres seré capaç de cogitar que tot és buit abans d'assumir que la buida sóc jo? En qualque moment em va inquietar pensant en no res, en els pous sense fons, els ibons sense aigua i totes aquelles imatges desvalgudes que defineixen la trinxera que ocup. No m'inquieta. No em pot inquietar el dia a dia. No em puc inquietar a mi mateixa. Sé que no ho pot fer, perquè si ho pogués fer, l'únic buit que hi hauria seria el de mi al món. Conclues que insegura, sense saber si ja és. Se'm desglaça la pell a l'andana d'un tren que no surt. No arriba la llum que doni pas a l'acció. Res no convida a marxar i cap cosa n'és partícip d'una follia que em faci quedar. Fugaz passa i avança, però jo sóc presa de la immobilitat. No reaccionen les veus que m'han fet llevar avui. Quan han vist la porta de sortida, no han volgut participar en l'oportunitat de no seguir.
Sempre presa d'elles he plegat. Enfront meu ha passat tothom. Tothom ha marxat avui. Tothom fa dies que no és. Una veu m'anima a fer camí. Mai sé si és real o presa de mi. Sobtadament desapareixen totes les percepcions. L'únic sentit que em respon és la vista. S'emborrona. Ha vist allò que creia deixat enrere. Arriba, seu, tanca la llum, dorm. Es desvetllen elles. Han tornat a guanyar. Enmig d'un escenari imaginari, escolta l'única veu que avui hagués pogut desplaçar-la. Puja. Buida de fortalesa no ha pogut. Afusellada per pensaments intrusius ha quedat immòbil. Ella és qui pensa que ha pres la decisió. Demà es llevarà amb la culpabilitat que l'ha fet créixer. L'única sensació que coneix, la que l'ha dut avui, mesos després, escriure una lletra de consol. D'entre moltes, que ha d'escriure. La noció del temps. Va decidir no fer-hi cas el primer cop que sentia que tot havia plegat sense ella. Desvetllada l'oïda, escolta un fil de veu greu. L'estació ha tancat. Hauria de marxar. De gota en gota, allò invisible deixa de ser definitivament, com l'aigua custodiada pel terra després del xàfec. Em captiva la idea de ser aigua. En un segon, deix de ser. Em turmenta i m'atreu. Em captiva pensar que podria deixar de fer-ho, deixar de pellissar-me. Em deslliga de tòpics i em sentència a caure. No hi ha res més, només caiguda lliure. En el millor dels escenaris, hauré donat peu a una vida, havent acabat en la meva. Però se'm presenta el dubte. No estic convençuda d'allò que m'imposa la ment. M'he consumit en l'aire, abans de tocar terra ferma. Era massa feble. No he arribat a caure perquè tampoc he arribat a viure. No hi ha hagut impacte perquè tampoc hi havia vida. Un rebot al meu costat m'ha fet incapaç de ser present. Allò que sempre havia atribuït a la nostàlgia ara no veu de cap record. Tot això ara s'arremolina a mi. De mica en mica ha xuclat el que feia de mi alguna cosa. Contempla el seu rostre, alberg la seva mà, em banya els llavis, però jo no hi soc present. No sé on em trob, però estic segura que no en soc testimoni. Es pot dir l'ignorància o ignorar-me. Fer-ho fins al punt d'abolir la meva major por per fer evident una realitat. Ja no sóc pizza oblidada, perquè m'he oblidat a mi mateixa. No hi ha cabuda la concepció de mi mateixa. Abans de veure les pròpies despulles, la ment ha optat per metamorfitzar el meu relleu, convertint-lo en boira. La mateixa que dona aire al revolt. M'hagués agradat ser Narcís, experimentar la sensació de veure'm i enamorar-me, no poder frenar l'impuls d'abocar-me sobre mi mateixa, pel desig i amor que em transmetés el meu reflex. Desgraciadament, això no ho escriu Ovidi, i l'única reacció que em provoca veure el meu reflex són les ganes de ser moira i en un tall sec tallar el meu fil. Acabar amb allò que em repudia, no veient-me més, sinó tan sols pensant en la idea de mi. No hi naixeria una flor, moriria en els camps durant 17 anys per fer justícia als anys que jo mateixa m'he sentit morta. Em trobo al mateix poble, enfront de la mateixa porta. Regirant els carrers en l'afany de trobar alguna cosa recent, he topat amb les memòries d'un passat innocent. S'enfortien amb la il·lusió d'un futur ple de goig. Sense voler-ho, elles l'han calcinat. L'aflicció que hi sentia jo en el seu moment de vida no va voler florir. Va optar per afogar la ment futura d'una innocent. No és lícit culpabilitzar-les. Tampoc ho és deixar que se'n mengin. Asseguda a la plaça que em recorda una miniatura de mi, pens si vaig demanar socors a algú. Pens en la manera d'eximir les memòries del pes de ser perjudicials pel meu present. Pot ser que hagi resolt l'enigma de per què m'angoixa el futur, per què m'enveix el pit l'aprensió a la incertesa, per què el neguit descansa dins meu. Qui ho ha escollit? Vaig ser jo? Sabent ara que un passat estúpid em lleva la son, no vull tornar a ser la culpable de l'assossec d'aquí 20 anys. Vaig amb peu de plom, cautelosa, de no rompre'm.
Covard, em preocupa desfer-me més perquè per descomptat sé que hauré de lluitar un altre cop contra mi mateixa. Ho hauré de fer, i ja no serà el primer cop. Tampoc les forces ni l'esperança trencada de que tot anirà bé. Entre fronteres incorruptes m'ha promès que hi serà. Tenia la necessitat de veure-la i no m'ha fet falta desviure'm per aconseguir-ho. A la vora de tot allò inert ha guardat la gota en un pot de vidre. Ha tapat tots els llocs propers a deixar veure el meu reflex per tal que tan sols el pugui veure quan estigui preparada. M'ha dit que em donarà pas a parlar quan el que digui deixi de fer-me mal. Pensant en ella, me n'adono que sempre retrata allò que em corroeix. Però entre el no-res, un fum dibuixa el seu rostre. Ella. Volia fer un ressò de mi, però només he guixat allò que sent quan tot cau. Vomitant paraules quan no vull ser, he après a renéixer cada instant. He descobert la possibilitat de crear vida a partir de les cendres dins d'una urna. Lligada i sotmosa a una ment destructiva, se m'incita a baixar el taló, abandonant l'escenari on no en tinc cabuda. Una veu m'ha fet ressorgir. Jo cuido les paraules. A mi em cuida una veu. Per fortuna, no es troba dins meu. Per fortuna, ara no parla de mi. La meva veu es muda després d'alliberar tot això i em mantinc serena. No s'alça el pèl·lec. Jo he tocat la vora.